I què tenim ara en 2 anys i mig de govern de la senyora Català, de PP i Vox? Autobusos que arriben, que han d'arribar cada 10 minuts i arriben cada 20 o 25. En estos dies estem rebent mogolló de fotos, d'imatges, dels horaris. Autobusos bloquejats, autobusos desviats. Vaig a vostè a una parada de la MT i le explique a los que están esperando ahí y le diga, oye, pero es que hemos crecido mucho, es que tenemos muchos viajeros. Ah, molt bé, però esta gent està esperant 20 minuts en la parada, que el bus no li arriba. Perquè vostè està venent aquest gran pla que està fent, que s'ha transformat en un unicorni. És un unicorni, és un miratge, perquè en tots els deutes que està acumulant vostè, m'ha de dir com ho finançarà. I és un unicorni. Ha pintat la xifra, farem esto, i sempre ho repeteix. Però al carrer no se veu, i ja vostè porta 2 anys i mig. I l'únic que ha fet és generar més retards en els autobusos, incrementar el trànsit hasta cotes increïbles, i la gent ho sap, i ho veu, i està molt cabrejada, i fins i tot el seu votant, que no entén com és possible que en 2 anys el que deien que vostès que venien a arreglar, no sol no han arreglat, perquè no és que se tenia que arreglar, ho han deixat de la mà de Déu. O sigui, com se pot, en sol 2 anys, eixa regressió en un govern on tot el que tenien? Perquè nosaltres hem reduït el trànsit un 14%, certificat. Vostè ja sé que no l'agrada a la ciència, perquè s'ajunten negacionistes i vostè també negacionista, perquè en la zona de baixes emissions vostè ho feia per complir l'expedient, però no perquè siga útil. I el Tribunal de Comptes ho ha dit, després ho debatirem, que li coloreja la cara una i altra vegada en el pla que ha fet. I és una vergonya que la ciutat capital verd europea no tingui una zona de baixes emissions. Aleshores, si no hi ha descomptes, és perquè vostès no volen. I jo estic d'acord amb Maria, anem a votar a favor de l'esmena. Òbviament, estem portant molta pressió sobre el tema de la zona de baixes emissions, però si la zona de baixes emissions no s'aprova, i és molt que probable que no s'aprove, doncs per què la gent ha de ser castigada per María José Català i ha de pagar sense el bitllet? Per què? Perquè ells són incompetents? Perquè ells són inútils? Doncs no ha de per què pagar. I diners de sobre ja. No volen aplicar la taxa turística. Podríem ingressar 40 milions d'euros. ¿Somos tontos los valencianos o qué? Gracias, Pere. ¿Somos tontos? Som bojos? Per què la paguem quan anem a altres ciutats i així el que ve de fora no ha de contribuir? Per què? M'ho poden explicar? Tindríem diners per finançar la gratuïtat de menors de 30 anys. Per què han rebaixat tant els impostos a més rics, que hem perdut 70 milions d'euros d'ingressos? Són les seves prioritats, però no ho vestisca com el que no és. Vostè no vol i vostè no ho aplica perquè vostè està així a altres coses. I la gent ja ho nota i ho està pagant. I a partir de l'1 de setembre, la pujada de l'1 de gener del 60% i que arribarà fins a 8,5 i 8 euros, ja ho notaran i no tenen la gratuïtat com tenien nosaltres.